Hola, bona tarda. Soc la Laura de la Biblioteca de Puigcerdà i avui us presentarem un llibre infantil que es diu Faules d'Isop. Isop és el nom del senyor que va escriure el llibre i es creu que era un esclau de l'antiga Grècia. Ara us explicaré una miqueta què és una faula. Es tracta d'una narració breu que ens ofereix un ensenyament útil i moral. Són contes antics entre dos animalets o dos insectes que tenen comportaments semblants als nostres. I segur que es van inventar perquè els més dèbils poguessin parlar contra els més forts i poderosos, sense por de rebre cap càstig. Les faules ensenyen lliçons molt importants a persones de totes les edats i parts del món. És a dir, aquest llibre és recomanat des d'un nen de 3 i 4 anyets fins a un adult com nosaltres o una persona gran. Són de diferents animalets, com per exemple hi ha la llebre i la tortuga, el nen i el llop, les dues amigues i l'os, etc. En trobem unes quantes i és un llibre que està molt recomanat. Us el recomano.